Molts programes d'ajuts a la recerca requereixen un pla de gestió de dades, conegut com a DMP. A més, és un dels requeriments del programa Horizon 2020 de la Unió Europea. Des de les biblioteques universitàries catalanes, t'oferim una eina en línia que et permet elaborar un DMP, de forma fàcil, amb plantilles i ajudes. S'hi pot treballar de forma col·laborativa. Tu tries qui té accés, ja sigui per editar o només visionar. És una eina gratuïta, que t'estalviarà esforç i temps. Fem un repàs de com funciona. Accedeix a dmp.csuc.cat i registra't. Crea un nou pla seleccionant la plantilla de l'organització que financia el teu projecte. Omple les dades principals i comença a escriure el pla de gestió de dades. I no t'oblidis de seleccionar la guia de la institució que financia el teu projecte. Els principals apartats que s'han d'omplir són el sumari del pla, el Fair Data, l'assignació de recursos, la seguretat de les dades i els aspectes ètics. A l'hora de proporcionar la informació, pots seguir les explicacions concretes i exemples en cada punt, fins i tot utilitzant-los com a plantilla. També pots compartir el pla amb qui vulguis. És un document viu que pot ser editat de forma conjunta i actualitzat tantes vegades com et sigui necessari. Quan vulguis una còpia en arxiu, exporta-la en el format que necessitis. Sempre que facis algun canvi, el podràs tornar a exportar. El pla queda guardat al núvol. Treballa al teu ritme. I recorda que en tot moment pots consultar la guia de la teva universitat i contactar amb la teva biblioteca. Comença a crear els teus DMPs. Recorda, dmp.csuc.cat.